ara enviar-la al cap una frase que vaig llegir l'altre dia, i dius, tia, és boníssima, que diu: les coses únicament li passen a qui sap explicar-les. Pensa. Que cabrons són els escriptors. Sí. Si als altres no els hi passa res. Sí, clar, però què vol dir aquesta frase? Vol dir que les coses agafen entitat, sí, d'història, de relat, de memòria, si les sap explicar. Com t'expliques tu aquest prestigi que ha tingut la seriositat, la solemnitat, la tristor entre el món dels literats, dels intel·lectuals, dels escriptors? Hombre, m'encanta que em facis aquesta pregunta. I no estava pactat, eh? M'encanta que em facis aquesta pregunta. Sí. Explica'm això, com ho veus, per què? Bueno, jo vaig treballar molts anys a l'exili català a Mèxic, amb l'exili català de Mèxic, molts anys. I els exiliats i les exiliades sempre diuen que des de fora hi ha una diferència molt clara entre la catalanitat i la catalamitat. No? Catalamitat. I catalamitat, que una mica, vale? I que la catalamitat és aquests 5 minuts que sempre fem servir les catalanes, els catalans, abans de començar a parlar, per disculpar-nos, no? De dir, bueno, però no és tan important, és una cosa petiteta, tal. Ens traiem bastanta importància, que és una cosa que a mi sempre em sorprèn molt. Jo quan dono classes de literatura sempre dic, escolta, si no us voleu donar importància, no podeu escriure. Però jo crec que aquí hi ha una trampa, perquè la gent que escriu complim dues funcions i només se'ns en reconeix una, que és la solemne. Jo crec que la funció més important que complim és que intervenim a la societat on estem, molt més del que sembla. La literatura intervé en la societat en la que viu molt més del que sembla, però moltíssim més del que sembla. L'allibera, la qüestiona, la interpel·la, la fa riure, la fa preguntar-se coses, la nega, la fa recapitular moltíssimes coses. I després, en aquest país petit, maco, però petit, en el que vivim, si escrivim en català es prioritza que som com els portadors de la llengua, no? I aquesta part ha de ser solemne, que jo no entenc per què. Jo me'n recordo que vaig fer un festival de literatura mexicana a Barcelona i a la Cluenda hi havia uns escriptors del nord de la frontera que parlen, del nord de la frontera mexicana, que parlen Spanglish, que es diu. I un dels nois va dir, un poeta extraordinari que es diu José Eugenio Sánchez, va dir: "Yo lo único que no entiendo es por qué no escriben en catañol". I jo dic, perquè el govern no nos dejaría. Amb una de les branques de l'orfenat d'un poble petit, que era la Índia, de 47 nens, 18 tenen Covid. No? Mm. Això té una importància que fa 6 mesos no tenia i l'hauríem de mantenir. Jo crec que hem d'aprendre moltes coses d'això i ho dic lamentant profundament sobretot la gent que no s'ha pogut anar a despedir dels seus morts, que és una cosa és pitjor, que em té absolutament, o sigui, perquè jo recordo aquestes dues morts familiars que us dic, que vas poder acomiadar, vaig poder acomiadar i compartir amb els teus. Exacte, i amb una humanitat extraordinària, i ara tinc amics que els han trucat per dir: la urna de la teva mare apunta el número, perquè n'hi ha moltes en el moment més àlgid i quan acabi la pandèmia la vens a buscar. No saber a quina hora la incineren, a quina hora. Això, que sí, per mi és com el més bèstia, perquè i la bossa de pobresa immensa que ha generat en el món, i el retrocés en drets fonamentals, i el retrocés en els drets de les dones. Dos mesos abans del Covid vaig fer una carta, vaig fer un article dient: no pot ser que no ens n'adonem dels sanitaris que tenim en aquest país. No ho puc entendre. Ja. O sigui, no ho puc entendre, perquè he viscut a molts països on no existeix això. Clar. Que no... No ho valorem. No, que no ho agraïm. No ho agraïm. Saps? O sigui, que no diem cada dia, hòstia. Jo quan em van invitar a anar a Frankfurt, el preu, jo ho vaig comptar, el que valia el meu bitllet d'avió, el que valia aquest hotel de tal, no sé què, i eren quasi 4.000 euros, pasta, si ho haguéssim pagat nosaltres. Jo vaig anar a l'Institut de les Lletres, ho recordo, al Ramon Llull, recordo dir: escolta, mira, jo soc d'un poble on no hi ha biblioteca, que és el Bons, que és un poble molt petit. Jo amb 1.500 hi arribo a Frankfurt, jo amb 300 hi arribo a Frankfurt i ja m'ho pago. Podem obrir una biblioteca al Bons? I em va dir: no, perquè aquesta partida és per portar-te tu amb un hotel de l'hòstia, sí, al costat de la fira i amb un avió boníssim i tal. Estava mal repartit. Més enllà de la relació que el poder vulgui establir amb els artistes en general, jo crec que és fonamental entendre qui tira la societat endavant. I la societat endavant, el més primari,
que és el més important, no ho fem nosaltres. Ara, s'ha entès durant el Covid, que, i això jo ho havia vist a la guerra, quan hi ha hagut una guerra a Mèxic, la gent que s'aixeca pel matí, agafa els seus fills, els porta al col·le, vigila que no hi hagi balaceres al col·le, perquè n'hi ha moltes i els nens s'han de tirar a terra, etc etc etc, és la gent que ha aconseguit que Mèxic segueixi funcionant. I això ha trigat molts anys en entendre-ho. Vaig estar molts anys escandalitzada dient, però tota aquesta gent per què no fa res contra la guerra? No, ho estan el, fent. Està, clar, ho estan fent. Estan agafant el país a cuestes i tal. I això ho fa, els escriptors no ho fem. Perquè com que ens cuiden molt, no ens ho demanen això. No, i a mi això m'entristeix. Però bueno, espera, no siguis tan dura. No, no, seria nosal, molt amb, més dura, el que passa sí? Que estic amb un escriptor. Per sí, això, molt més. Vigila. No, que em puc sentir ferit. No, perquè jo tampoc em sento com representant coses. De cap gremi ni de res, no? Però jo recordo una imatge que es va viralitzar dels aplaudiments d'un veïnatge de Badalona a una noia que tornava a casa. Una noia que escombrava. Ah, sí, ho recordo, sí. Suposo que l'havien vist tots els dies de tota la vida, però en aquell moment se'ls va obrir els ulls. I això que tu dius d'anar a Mèxic i tornar, que tens els ulls oberts perquè veus allà i veus aquí. Doncs aquell dia aquells veïns per primera vegada la van veure. Sí. I la van aplaudir. Què dius? Bueno, vale, ja està, és un ritus de passatge. Ara ja no cal aplaudir-la cada dia. Cal simplement veure-la cada dia sí. I sentir gratitud. O sigui, que hem fet coses ben fetes externament i hem fet coses mal fetes. Però a mi el que m'interessaria molt arribar a entendre és internament què ens ha passat. Perquè el que ens ha passat íntimament és increïble. O ho hauria de ser. No? Jo he acabat dient, sort que el meu germà, que és una cosa que no... Sort que el meu germà va morir 3 mesos abans. No ho ha vist. No ho ha vist. La meva àvia va morir 1 mes abans. I hem acabat pensant, o sigui, en quin món ens han tirat, bueno, ens hem tirat. Que sort que no ho hagin vist. Que hem pensat, sort que s'ha mort 1 mes abans. Això, íntimament, té una importància brutal. Brutal. Evidentment, les escriptores i els escriptors intentarem explicar-la. Però jo crec que íntimament ens l'hem explicat. Per què? Perquè per una vegada, vale, ens hem donat la importància que tenim. I hem intentat salvar la vida, literalment, cadascun donant-se la importància que té a si mateix. Però aquesta jerarquia social, hi ha hagut un moment que no ha tingut cap importància. I a mi això m'ha agradat molt. No és que no hagi tingut cap importància perquè ens hàgim igualat com si fos un comunisme extrem. No ha tingut cap importància perquè per primera vegada a la vida li hem fet cas a la nostra intimitat, que és sagrada, absolutament sagrada. Això és el que jo crec que ens hem de quedar, quan acabem de solucionar tots els problemes que han vingut del Covid, hem de recordar això, la nostra intimitat, la nostra voluntat de viure, la nostra necedat i terquedat de tirar endavant i de que sortirem i que tant i que no sé què, és sagrat, és molt més important que qualsevol altra cosa. I de fet, avui, i jo ho faig i ho intento, tindria la mateixa importància que jo pugui explicar això si escriu, com si pujo qualsevol de vosaltres, que no sé quina feina teniu, però estem allà mateix, diguéssim. No? O sigui, de mi s'espera que jo pugui parlar perquè figura que la meva feina és pensar, que és veritat, la meva feina és pensar, però aquí hem hagut de pensar tots, i la feina aquesta d'aquí, això no se'ns pot oblidar, però és una cosa que ens ha passat a 7.000 milions de persones, és al·lucinant, estem convivint ara mateix amb 7.000 milions de persones, que per molt que ens queixem, perquè ens queixem massa, que per molt que protestem, perquè protestem massa, que per molt que tinguem raó, perquè en tenim masses, vale? Volem seguir vius. I això és una cosa que fa que el món s'hagi de mirar des d'un altre costat. El món d'uns animals estranyíssims que s'han inventat una cosa extraordinària, que és el llenguatge, que vol seguir vius. Ens hem convertit en autèntics animals, cuya única missió és seguir vius. Jo crec que això és el més sagrat que ens ha passat. I crec que és el que hauríem de salvar després de la feinada que ens ve, que és molta. No, tu estàs escrivint, crec, un salt de consciència universal que ens afecta individualment a tots aquí i a la Xina popular, igual a la Xina popular
Sí, vale. Dictatorial però popular. Sí, però jo no sé si a la Xina popular hi ha consciència individual, tinc dubtes, però bueno. Sí, jo tinc amics que ho han passat a la Xina, sí. Jo tinc amics que ho han passat a la Xina i tinc amics que estaven a la ciutat on hi havia Wuhan. Sí, a Wuhan, exacte. Evidentment. Com ho viuen? Igual que... O sigui, hi ha hagut un moment que fins i tot dictadures com la Xina han dit que li den por saco el senyor aquest, o sigui, jo vull salvar-me, ja, jo. Vale. Posar-se davant, que a les catalanes ens costa, vale. Posar-se davant? Sí, posar-se per davant, de dir jo em vull salvar jo, però no a costa dels altres. No, posar-se a si mateixa per davant. Posar la teva vida per davant, sí, sí, sí. Perquè has de cuidar dos fills, clar, per el que sigui, vale? Perquè tens una mare que està a l'hospital, perquè hi ha una persona que s'està morint sola, no sé on, perquè el que sigui, perquè has de currar i sortir a escombrar mentre els altres et poden aplaudir, que és maco, però encara és massa por encimita, que diuen a Mèxic, hem d'anar més enllà, molt més enllà. I per primera vegada jo crec que tot el planeta ha tingut la sensació de hòstia, porto no sé quants anys queixant-me de tot i resulta que avui està viva. La pregunta següent seria, pues de què et queixes? Estàs viva. Clar. Has superat una cosa al·lucinant. És un bon final, eh? És un molt bon final.